Fa 50 anys que infermers com el Sergi repeteixen aquest mateix procés. Extreuen sang que guarden en perfectes condicions per després ser reutilitzada per qui ho necessiti. I per celebrar aquest mig segle d'història, l'Associació de Donants de Sang de Sant Pau s'ha proposat fer un rècord, aconseguir 150 donacions en un sol dia. Qui ha viscut ben de prop la història de l'associació és la Maria Dolors. Fa 40 anys que dona sang 4 vegades l'any, el màxim que permet la llei. Fent números, aquesta és la 139a vegada que s'estira en una camilla com aquesta. I a vegades les persones som una mica egoistes, que no pensem que fent una cosa així es pot salvar vides. I jo se'm va posar aquesta cosa al cap, que ho volia fer-ho, fins que ja no pogués donar més. I dels més veterans, els novells. Bueno, es que los pinchazos no me gustan, entonces, empezando por ahí, y después que no sabes lo que va a pasar, pero bueno, se supone que no pasa nada, evidentemente, y nada, para adelante, que hay mucha necesidad de sangre y tampoco nos cuesta nada darla. L'alcalde Xavier Trias també ha fet costat a aquesta marató de sang, ha valorat el compromís i l'altruisme dels donants, alhora que ha recordat que aquests serveis no són gratuïts. El creure's que segons quines prestacions no tenen un cost és un error. Tenen un cost, però el bonic, és que hem decidit donar-ho a través d'uns mecanismes diferents, i que és la que avui us ha d'omplir de satisfacció després de 50 anys, pues, de la voluntarietat. Això jo crec que no té preu en la nostra ciutat. Un voluntariat que ha permès arribar a fer 1 milió de donacions en 50 anys d'història.